és moment oportú per iniciar aquesta cinquena edició de l'entrega dels reconeixements Societat Limitada sobre diversitat funcional i moviments socials de 2017 amb la col·laboració de Dow Chemical. I el primer reconeixement és el programa Sense Ficció, no faltaria més, de TV3 per haver contribuït a donar visibilitat al fet que les persones amb diversitat funcional també tenen dret a gaudir de la sexualitat com a qualsevol altre ésser humà. És per això que atorguem aquest reconeixement al programa Sense Ficció de TV3 per la producció i realització del documental Jo també vull sexe. Recull el reconeixement la mateixa Montserrat Mangou, la directora de l'equip del programa Sense Ficció. Si ens feu una foto, la posarem a les nostres xarxes socials. Sí, posa per a la foto. Sí, no, Xavi? Xavi. Sí, home. Bueno, mira, ens posem, sí, sí. Mira, ens posem cap aquí, si vols. Perdoneu, el minut o foto. Aquestes cadires, perdona. Aquestes cadires. Sense xarxes no som res. El què? Si us poseu darrere, sortireu. Ah, també? També hem de sortir aquí, no? Així sortim. Sí, home, sí. Perfecte. Moltes gràcies. El segon reconeixement és pel Diari de la Discapacitat. Carlos Valdivia és un periodista amb discapacitat que en un moment donat es va quedar sense feina i després de valorar molts factors va decidir tirar endavant el projecte conegut com el Diari de la Discapacitat, que va veure llum un temps després. Es tracta del primer diari digital que es fa a casa nostra, exclusivament sobre la temàtica de la discapacitat i la diversitat funcional, i és on es poden trobar notícies d'aquest àmbit en gairebé totes les seccions pròpies d'un diari. També s'ha valorat per atorgar aquest reconeixement la iniciativa empresarial que ha comportat la seva posada en marxa. Recull el reconeixement Carlos Valdivia, director del Diari de la Discapacitat. Gràcies. Si sí, vols dir algunes paraules, Carlos? Bueno, el Xavi, bueno, en primer lloc, volia donar les gràcies a Societat Limitada per aquest reconeixement. El Xavier m'ha dit que no m'enrotlli gaire, doncs que m'amassa. Simplement us volia dir que crec que aquest projecte és un projecte empresarial, personal, comunicatiu i sectorial. I llavors jo des d'aquí crido al col·lectiu de les persones amb discapacitat a empoderar el col·lectiu a través dels mitjans de comunicació. Perquè jo crec que s'ha fet sempre molta tasca des del sector cap a dintre, però poca cap a fora. O sigui, hem de difondre el missatge a la societat, hem d'arribar a la societat. I jo crec que projectes com el Diari de la Discapacitat, o projectes com el d'Èxit 21, o com el projecte del TEP, que l'hem vist també, que vosaltres el coneixeu, crec que això ajuda a difondre el missatge del col·lectiu de les persones amb discapacitat. Crec que és important empoderar aquest col·lectiu a través dels mitjans. Res més. Us convido a que entreu al Diari de la Discapacitat. Clar que sí. Moltes gràcies, Carlos. I ara anem ja al tercer reconeixement a l'Associació d'Esport Adaptat Pàdel amb tu, per emprar principalment l'esport del pàdel i també d'altres activitats adaptades de contingut lúdic esportiu com a eines inclusives i rehabilitadores en sentit integral de les persones amb diversitat funcional. Recull el reconeixement Jordi Trillo, coordinador de l'Escola de Reus de l'Associació Pàdel amb tu. Bueno, yo también necesito un momento foto, ¿no? Sí.
Sí, sí, i un moment paraula, si vols, vale, també. Sí. Si no, si surto aquí jo sol, semblarà que ha sigut un muntatge. Bueno. Bueno, doncs, agrair-vos el guardó, agrair-vos la participació. Abans estava pensant, jo dic, ostres, jo quants anys porto al pàdel? Crec que ja porto, van 4 anys, però jo ja és com si portés tota la vida. Pels que no ho sapigueu, nosaltres el que fem és pàdel, no? Si en diem pàdel a tu, doncs fem pàdel per persones principalment amb discapacitat. Llavors, és una cosa que és que no sé com dir-ho perquè és superbonic. Perquè et ve una persona amb paràlisi cerebral que diu, ja veuràs tu ara la raqueta, i l'agafen, i és que jo, que no vinc d'aquest món, només ho he estudiat una miqueta a part, he après molt i he portat a gent, he portat amics i tal, la gent flipa i és una cosa que m'emociono, no?, cada cop que ho dic. Sempre, l'altre dia ho comentàvem, no?, va vindre un alumne nou a aquesta fase i ell, a part d'una discapacitat intel·lectual, tenia una discapacitat física i tenia dos dits, o sigui, només tenia això, vale? I clar, jo me'n recordo que vaig parlar amb el Presi i vaig dir, Presi, què fem? Com agafarà la pala? I em va dir, bueno, doncs li fem una pala adaptada i tal, i ens van passar, bueno, uns quants dies, no? Ell amb un, li posava una pala adaptada, que era una base, i ell posava un dit, i així, doncs, colpejava la pilota. I un dia jo em vaig despistar, i el tio va anar, va agafar una pala a pàdel, com les que utilitzaven tots, amb dos dits, i li tiraves la pilota i el tio te la torna. I l'altre dia llegia, i tota la raó, no? Quan un ensenya, dos aprenden, i jo m'he quedat flipant, i la sents malament, no?, perquè dius, joder, aquest tio ho podria portar tot el mes i ara ho fa, no? Però, bueno, això, dir-vos que esteu tots convidats, ho fem els diumenges als ploms, no vingueu tots de cop, a veure si sembla això el Barça, però, bueno, també agrair-vos el reconeixement. Gràcies a tots. Gràcies, Jordi. El quart reconeixement per la Fundació Formació i Treball, per contribuir i facilitar l'accés al mercat laboral de persones en risc d'exclusió social i alhora gestionar i dignificar l'entrega de productes de primera necessitat a famílies amb escassos recursos econòmics, utilitzant, entre altres eines, la formació per al treball. Recull el reconeixement Marina Arnau, coordinadora de la Fundació Formació i Treball a Tarragona. Bueno, jo només vull donar les gràcies a Societat Limitada per haver comptat amb nosaltres des que estem a Reus, per haver-nos invitat diverses vegades al seu programa, i en especial, perdoneu-me el Javi, que fa tants anys que ens coneixem, tants anys que hem estat treballant junts en més d'un projecte. I gràcies, i nosaltres ja sabeu on som, estem aquí per sumar i pel que necessiteu. D'acord? Moltes gràcies. Gràcies, Marina. Gràcies. Anem ja al cinquè i sisè reconeixements a l'equip de futbol Nàstic Genuïn del Club Gimnàstic de Tarragona i a l'equip de futbol Reus Deportiu Genuïn per haver decidit amb dos clubs participar a la Liga Genuïn i fomentar la normalització de la pràctica del futbol entre les persones amb discapacitats intel·lectuals. Per part del Club del Gimnàstic Tarragona recull el cinquè guardó en Jordi Gornals, directiu delegat del futbol base del Nàstic. Escolta, a mi m'agradaria que la foto sortigués al rombo de la nau, perquè he treballat 33 anys en aquesta cosa. I em vaig jubilar fa tot. I em faig així. Va, ho intentem, eh? Tornaràs molt, eh? Bueno. En nom dels jugadors del Nàstic Genuïn, que aquí tenim una representació, i dels tècnics que participem cada dia amb els entrenaments i amb els campionats que hem fet, us donem les gràcies. També, evidentment, en nom del president del Nàstic, que sempre diu que el Nàstic Genuïn és el millor equip de la història del Nàstic, i això ho creiem tots. La veritat. Ens ho passem molt bé, i els campionats que hem anat, que hem anat a Villarreal, hem anat al Camp del Levante, hem començat a rodar ja, veiem uns detalls que potser en altres entorns no es veuen, no?
com alguns detalls de que l'entrenador de l'equip contrari et diu vine, farem el canvi perquè així, perquè vagi millor i bueno, i a veure si ens enfrontem al Reus, que encara no ens hem enfrontat. I quan ens enfrontem al Reus segur que ens ho passarem molt bé, perquè el que menys importa és el resultat. El que importa és que hi hagi una bona relació entre els jugadors i que ho estan demostrant contínuament. Cristian? I Sàvia? Veritat que sí? Tota la raó al Jordi, són els millors equips, eh? I ara, el torn del club de futbol Reus Deportiu recull el sisè i darrer guardó d'electe en David Sangrà, responsable tècnic de l'equip genuïn. Més jugadors, més companys. Mira, vosaltres. Adéu-vos-hi. No res, com a club de Reus Deportiu, sinó el primer cop a la història, no? que aquest any s'ha format els genuïns al club. És una cosa, pues, un passet més que el club fa cap a la seva pròpia història. Com bé diu el company Nàstic, bueno, són unes jornades diferents, especials, perquè allí no hi ha... es competeix però no hi ha resultat. Nosaltres, el primer cop que hem anat a Vila-real, ens han trobat un ambient superfantàstic, amb bueno, sopars, viatges, sempre estàs coincidint amb els altres equips i sincerament és molt diferent amb el tracte esportiu professional. Són unes jornades molt boniques on sempre hi ha l'àmbit de companyerisme, respecte, hi ha molts valors. Em sembla que no, que la gent des de fora no ho podem veure, però sincerament a Tarragona, que és al gener, doncs us convidem a que vingueu a veure el cap de setmana on jugarem tots i veureu sincerament els valors que hi ha, perquè és una demostració a la vida i que ens donen cada dia els senyors que poden jugar. Així que disfrutem d'ells, que s'ho mereixen. Gràcies al David i amb les seves paraules ja arribem al final d'aquest acte de la cinquena edició del reconeixement Societat Limitada sobre Diversitat Funcional i Moviments Socials 2017. Esperem que us hagi agradat sobretot i gràcies a tots per ser-hi. Fins aviat i a continuació els assistents doncs podreu estar convidats gràcies a l'Ajuntament de Reus a una copa de cava a la planta d'entrada de l'edifici. Gràcies.